tota aquesta costa, del Cap de Sant Antoni, de Rotes i el Port de Dénia, és una costa de recalada. La més significativa és en 1799 la de la fragata Guadalupe, que va ser una autèntica debacle. Sembla que estava perseguida de fa dies per dos vaixells de guerra anglesos, la Centaur i el Cormorant, i fugint d'ells i probablement buscant refugi en el port de Dénia. El cas és que va fer una recalada tràgica perquè va coincidir en un temporal típic de l'equinocci. Per un costat, va aconseguir alliberar-se dels seus perseguidors, a l'arrimar-se a terra d'una manera espectacular, però al mateix temps es va encallar contra les roques just en el moment en el que el temporal començava a preparar-se, no? I això va acabar en la destrucció del vaixell. N'hi ha una cançó popular de Dénia de l'època que sembla al·ludir al fet. Algo de valor portava que excitava amb tanto èmfasis la persecució. La copla diu algo així com: la fragata Guadalupe lleva mucha fantasía y al cabo de San Antonio misericordia pedía. Jo provenc de família de pescadors i en l'època del meu bisavi era un dels pescadors que quan acabaven la jornada de pesca tots els dies se n'anaven on estaven les restes de la fragata Guadalupe a extraure del fons marí les planxes de coure que recobrien el que era l'obra viva de la fragata per després vendre-ho en la draperia, el que era la xatarreria, i treure un extra. Com va ser una cosa que va donar uns diners també a la família en l'època on estava l'assumpte tan apurat, per dir-ho d'alguna manera, a ma abuela li van posar Guadalupe en honor a la fragata, entonces era l'única Guadalupe que hi havia en Dénia. Cada un tenia un mal nom, diguem, en el barri de pescadors, i mon pare el mal nom va ser el nom de ma abuela perquè no n'hi havia altre, era Antonio Guadalupe. Després vaig néixer jo i vaig anar a la mar, em deien el Guadalupano, i actualment queda el Guadalupano, que és el júnior, que és el meu fill. Fue una causa penal, una causa bastante complicada, donde estábamos investigando una organización con recursos de carácter náutico y una de las embarcaciones que teníamos había que darle uso. Y pensé que una de las fórmulas más interesantes para poder utilizarla y que no se quedase en un depósito y se perdiera al cabo del tiempo sería precisamente el uso por parte de una entidad que tuviese un interés práctico y además que fuese beneficioso para la costa, como así ha sido. Tantos años que llevo aquí en Dénia me han servido para conocer a gente que de verdad le ha podido dar un uso maravilloso a la embarcación. La embarcación se llamó Guadalupe porque no había mejor forma que precisamente rendir un homenaje al mar. Y el mar en Dénia, desde luego, es la fragata Guadalupe. Y entonces ya tenemos ahí la Guadalupe para proteger la reserva marina. La primera declaració com a reserva marina d'interès pesquer es va produir en el 1993 i era una àrea marina xocoteta que comprenia el que era la punta del Cap de Sant Antoni en el que és la Torre del Gerro. Hi havia molt poques hectàrees protegides, però és un fons molt ric i el qual vam fer la primera prova de protecció. En el 94 es crea la Reserva Natural Marina, que es regula a través del PORN en l'any 2002, el Pla d'Ordenació de Recursos Naturals, i en 2005, en vista dels resultats, s'amplia la Reserva Marina d'interès pesquer, des de la Torre del Gerro fins a lo que és el Meridiano Zero, que passa per la punta de Sant Nicolau. El límit exterior de la Reserva Natural Marina arriba fins als 20 metres de profunditat, que davant del port de Dénia estem parlant d'una distància d'una milla i quart de costa, i davant del Cap de Sant Antoni apenas obriria una miqueta de lo que és el propi penya-segat. Per als mariners, en la mesura que jo em considere també mariner aficionat, algunes referències són extraordinàries i molt conegudes i vinculada, a més, en la part terrestre del Parc Natural del Montgó. Per a mi la imatge més característica del Montgó és la que apareix al darrere del Cap de Sant Antoni. I aleshores se te desplega tota aquesta imatge bellíssima, per alguns un elefant, per altres una esfinx decapitada, per altres, des de més lluny, un xiprer tombat.
poc a poc, a mesura que el veler se va arribant cap als penya-segats, no? Pues comences a veure ja en un poc més de detall els accidents de la costa. No? Pot ser que el que més en principi et crida l'atenció és la Torre del Xerro. La Torre del Xerro, que és un dispositiu, no? Del segle XVI, pues, de tota la costa peninsular per a poder combatre, pues, la pirateria, del nord d'Àfrica. No? El faralló que tanca la Marineta Cassiana, la Punta del Sardo, tota aquesta costa meravellosa de les Rotes, la cova de l'Aigua Dols i, naturalment, la cova Tallà. La cova Tallà, que és tan interessant des del punt de vista natural com des del punt de vista històric, no? Perquè va ser una cantera de tosca ja utilitzada de l'època dels romans i sembla ser que l'església de Xàbia també està construïda d'aquests blocs de tosca, una tosca de primera fila extraordinària. La cova tallana sembla una espècie d'escultura, diguem, surrealista, quasi homèrica, no? Quan la veus aquí molt de prop, no? Té una modernitat en les línies impressionant. Més allà, el Morro Codina, de tristes records, perquè va contemplar autèntiques salvatjades vengatives en la Guerra Civil, i hi ha la Farola, el cap, que obri la badia de Xàbia i en seguida té topetes en el port de Xàbia, que és molt casolà, perfectament construït. El Montgó i la mar és la història d'un encontre, realment, a nivell ecològic, a nivell geològic, a nivell inclús geogràfic. És el punt de trobament de la cordillera bètica en la mar Mediterrània, un punt de biodiversitat que moltes voltes no tenim consciència del tresor natural que tenim a voreta de casa. Esta reserva marina, entre la punta del Cap de Sant Antoni i el port de Dénia, té representats pràcticament tots els fonts marins que podem trobar en el Mediterrani, no tots, però sí quasi tots, el que també augmenta la riquesa en quant a biodiversitat que podem trobar dins d'aquestes aigües. Des de les conegudes prades de Posidònia fins a enormes blocs que se desprenen dels penya-segats, que són refugis d'amfossos, de meros, dèntols i una enorme varietat d'espècies. Esponges, ascídies, meduses, moltes espècies de vertebrats i invertebrats que poblen cada raconet, cada forat, cada cova submarina, i que dona a aquestes costes, a tota la zona de baix del Cap de Sant Antoni, prou rellevància ecològica com per a que siga una reserva natural. Cal destacar el que serien les joies de la corona, no? Espècies com l'àguila pescaora, una àguila molt relacionada sempre en la mar, que també per la pressió humana ha desaparegut de moltes zones, doncs en els últims anys estem tornant a veure en la protecció i en el cuidado del parc natural. Dénia és un dels punts estratègics perquè geogràficament el lloc que ocupa és molt important tant per al pas d'aus marines, avistament d'avifauna, com de cetacis. Tenim un pas molt important de dofins durant tot l'any, tant cap a nord com cap a sud, que passen molt a prop de la costa i, de fet, any darrere any augmenten les cites vistes des de costa. I el més espectacular i el més únic que hi ha en la península, independentment de l'estret, evidentment, és que l'únic lloc de la península on el rorqual comú s'apropa tant a la costa tots els anys quan baixa al mar de Ligúria, precisament és la costa de Dénia i sobretot la zona compresa entre el port i el Cap de Sant Antoni. Però estem parlant de la segona balena més gran del món i que la podem veure a una distància de 500 metres de la costa, perfectament, en 15 metres de profunditat, i són uns cetacis que arriben a alcançar fins als 24 metres de longitud, perquè la gent es faci una idea. Això és algo realment espectacular i algo únic que sols passa així. La Reserva Marina del Cap de Sant Antoni ofereix, a més d'aquesta riquesa i diversitat mediambiental, biològica, de fauna, botànica, té també una gran riquesa arqueològica i patrimonial.
La zona del Tangó, de Xàbia, que és una zona marina entre el Cap de Sant Antoni i la desembocadura, és un grandíssim jaciment arqueològic subaquàtic, on han fet troballes molt diverses que comencen, que poden documentar des del segle VII o VIII abans de nostra era. Hi ha alguna evidència d'àmfores fenícies, justament dels contactes i del comerç des de finals de la prehistòria amb la gent que ocupava aquestes terres. Després, un altre molt interessant jaciment i molt ric, perquè a més tenim molta documentació arqueològica, és la cova Foradada. La cova Foradada es troba en el barranc de la Foradada, així diuen els pescadors i els mariners de Xàbia. És un jaciment situat molt a prop de la cova Tallada. En aquest jaciment, que s'han fet 10 campanyes d'excavacions arqueològiques, s'han documentat les evidències de les més antigues dels Homo sapiens sapiens al País Valencià. S'han recuperat, a més d'útils i eines de pedra tallada o d'os treballat també d'aquestes primeres cultures del Paleolític superior, restes també d'ossos humans, és a dir, de les persones que ocupaven aquell lloc, no sabem si obeixen que eren enterraments o en altres circumstàncies, però n'hi ha algunes troballes. El litoral de Xàbia no era el litoral de la reserva, per tant, no era com ara el coneixem. En aquests moments la mar reculava, estava ben lluny d'on la tenim ara. Ara està als peus de la cova. En aquells moments, aquells caçadors, quan utilitzaven aquell lloc com a un espai per a caçar animals, cavalls i altres espècies, la mar estava a uns 6 quilòmetres mar endins d'on està. Els usos que es regulen dins d'aquestes aigües, entre altres, és el tema del busseig, el tema dels fondejos per les àncores dels barcos, perquè n'hi ha zones de coraligen, hi ha zones de Pla de Posidònia, tan protegida avui en dia tant a nivell de reserva com per normativa europea. Es regula el tema també de la pesca en determinades zones, el tema de navegació també en quant a lo que és velocitat. La vigilància que fem nosaltres, a barca no tenim hora ni dia. Treballem tots els dies de la setmana i diversos horaris al dia. Igual treballem per la nit, de matí que d'esprà. A nivell d'actuació i a nivell de vigilància intentem conscienciar aquelles infraccions leves, per dir-ho d'alguna manera, de gent que desconeix la norma o li expliquem el perquè de les coses o el perquè d'aquest tipus de regulació, encara que hi ha gent que no entén altra cosa que, desgraciadament, la sanció. Val més conscienciar i divulgar que castigar. Que no sols només és la vigilància, és conscienciar els mateixos veïns que pleguen a conservar-ho ells mateixos també. De fet, els pescadors professionals, al igual que els veïns de la zona i de més, són els principals col·laboradors que tenim nosaltres per a poder lluitar contra el furtivisme, que és la major amenaça que tenim en aquestes aigües. Les funcions d'aquest servei, entre altres, passen per la divulgació i conscienciació de lo que és la preservació de l'ecosistema marí davant la nostra costa. Portem dos anys ja realitzant unes xerrades en lo que és el futur, que són els escolars que tenim avui en dia en els diferents centres de la nostra ciutat, els que intentem apropar-los i donar-los a conèixer tota la importància que té el litoral marí, tota la biodiversitat que alberga, lo important que és preservar-lo també de la contaminació marina. I el que es busca al fi i al cap és preservar aquesta zona que està mostrant realment un potencial important i en el que avui en dia podem dir que estem en un estat òptim de conservació i augmentant recursos any darrere any, tant a nivell de biodiversitat com a nivell d'aus marines. La presència de la reserva marina ha sigut positiva. En un principi va crear un poquet de reacció adversa, perquè la gent no estava conforme en perdre un tros de terreno d'un caladero,
però al final ens vam donar compte que és una zona de cria que, mentre la cria està tranquil·la ahí, es nota, després quan aquesta cria es fa gran i fora de la reserva és com nosaltres podem pescar-la. L'exemple més fàcil és un carrer peatonal. En un carrer peatonal que no passen els cotxes, la gent camina, hi ha vida. Una reserva marina que no es pesca és el mateix, és una font de vida i aquesta vida va eixint fora de la reserva i ocupant els fons i les mars pesqueres on sí que es pot pescar. La brisa s'adeura en els cristalls de l'eura. Si desapareguera la vigilància de la reserva seria un coto privat per furtius. Per això ja passava a haver uns conflictes amb la Generalitat que va créixer el pressupost, van llevar la vigilància i durant 2 mesos va ser vigilància i allò es va arrasar. Des de l'Ajuntament de Dénia va donar un pas molt important en aconseguir un conveni que entraria a l'Ajuntament de Dénia, entraria Marina de Dénia, posant el puesto per l'embarcació i entraria a la Generalitat Valenciana. Gràcies a tot això continua la vigilància i continua tota aquesta productivitat que fins a dia d'avui costa tant i aquesta generació de peixos, d'animals que ha anat en abundància, gràcies a tot això s'ha conservat. La preservació d'una àrea marina protegida com és esta no sols és a nivell mediambiental, sinó també el que pot influir una àrea marina d'aquest tipus a nivell socioeconòmic. És una cosa bona, ha portat turisme, ha portat sobretot turisme de busseig. Un atractiu per a la vista, per als usos. Per exemple, en les barques tradicionals nosaltres naveguem per la badia, ens acostem cap als penya-segats del Cap de Sant Antoni. Tenen les ones i la lluna de la mar estesa dansa. El mundo en el que vivimos es la única manera de preservar algo, es que esté controlado y protegido. Y la reserva para mí significa mucho porque es un parque natural, es un punto respetado, en la cual la naturaleza se ha respetado. Y además es que es muy bonito porque es un poco un trozo de tierra metido en el mar, ¿no? Pues con la pinada, con las rocas, metido en el mar, ¿no? Creo que no hay mejor pulmón para esta ciudad que precisamente mirar directamente lo que es la reserva. Porta un impacte positiu. Té un al·licient molt important. Esto es una maravilla. Són aigües per a disfrutar-les. Una maravilla botànica, una maravilla ecològica. Tenir d'aquestes aules protegides i això pràcticament no és visible. Els peixos saben perfectament que estan en un lloc protegit. Al dit més llarg de l'Urpa Esquerpa, l'esfinx decapitada del mongó lluís el diamant que orienta amb sístoles, silencis i diàstoles la nit dels mariners. I de mar albira prometeic aquell xiprer tombat, que als fins cretencs que ho diran al seu feliç encontre, mai no naufragarà en el blau absurd. Quan el llençol de seda de la boira desfà el burca subtil que púdic vella el rocam de l'ombra i de la llum, i una merla excitada piula al cant des del seu bec d'or i de la joia de viure, és que estem de nou a casa. Mentre el llebeig d'estiu despenja núvols pentinant la melena al degollat coll de l'estàtua i el somriure interminable de les ones no és un somriure tetànic, t'alegraràs d'estar dempeus en terra. I quan estem tan lluny que ens creurem morts, degairó el rostre com un grafit dinàstic, faraònic, sense enyor ni sentit, sense memòria, pintarem la imatge en un vulgar paper o en un pupitre, o en la pell. És l'esfinx decapitada del mongó, la nostra esfinx de sempre, el tatuatge.